Estrella. Nosaltres ja en som prou! Què vaig a més del bé? Els companys no volien Estrella per ser diferent i li gastaven moltes bromes que ella no entenia. Estrella, va, demà m'emportes un pernil per fer un experiment. Val. I l'endemà Estrella li va portar un pernil. Àngela, per què no du sales? Perquè se les ha endut una mosca. Calleu! Se pot passar? Pase. Sentes, per favor. Carles, els companys d'Estrella li gasten moltes bromes i ella no les entén. Parlaré amb ells, tranquil·la. Moltes gràcies. De res. Tinc que entendre que digues bromes a Estrella. Ella és especial i s'ho creu tot. Els alumnes van recapacitar i van deixar de fer-li bromes. I un dia Estrella va desaparèixer. Oye,